Us hem convocat per presentar-vos el manifest que hem titulat «És hora d'acabar amb el mercantilisme a la sanitat per una nova llei que permeti una sanitat 100% pública». I també us hem convocat des de Marea Blanca i Sanitaris en Lluita com una fórmula per englobar tots els col·lectius de treballadors i usuaris, però en realitat ja heu vist que han signat aquest manifest més de 30 col·lectius. Jo soc l'Anna Alcalà, de Sanitaris en Lluita. Jo sóc l'Enric Feliu, de la Marea Blanca de Catalunya, Comunicació. Bé, doncs fa unes setmanes la CUP ens va fer arribar un informe que havia encarregat on es destapava que tots els concerts sanitaris estaven caducats, la majoria des del 2021, i en queden un parell que caduquen abans d'acabar l'any 2025. Això vol dir que la majoria de centres concertats de Catalunya estan fora de la legalitat, i aquesta situació es produeix pel fet que el 2017 es va aprovar una nova llei de contractes del sector públic on, adaptant-se a les directives comunitàries europees, desapareixia la fórmula de concert sanitari que vindria a ser la possibilitat que tenien d'adjudicar a dit, col·loquialment parlant, vaja. És a dir, resumint molt, que per fer contractes o concessions de serveis ara se n'ha de fer publicitat, la qual cosa obre la porta que qualsevol s'hi pugui presentar i, per tant, en els fons d'inversió, les multinacionals sanitàries, que són els que han estat fent xantatge al govern amb Muface, i, evidentment, la nostra sanitat privada difícilment podrà competir amb aquests fons d'inversió. I ja hem vist, de fet, què ha passat amb l'habitatge quan s'hi han barrejat els fons voltors. Ara hem de decidir si també volem que aquests fons es barregin amb la nostra salut. La brillant... Perdona, disculpa. Això ha desmuntat, aquesta nova llei va desmuntar tot el sistema de concertació del model sanitari català que hem denunciat tantes vegades, i pel que es veu els successius governs han apostat per tancar els ulls i fer veure que no passava res i seguir funcionant amb els concerts caducats. I fins i tot la mateixa Sindicatura de Comptes publicava no fa gaires dies un informe on constataven il·legalitats greus en el sistema de concertacions i on posava en dubte l'eficàcia i la coherència d'aquest sistema amb els objectius que diu perseguir el CatSalut. Els col·lectius de defensa de la sanitat pública i els sindicats combatius hem denunciat moltes vegades aquest model públic-privat que provoca desigualtats tant a nivell laboral com a nivell d'atenció a la població. Tenim un sistema sanitari hospitalocèntric que no pretén prevenir la malaltia sinó curar. I per què? Doncs és evident que aquest model actual està pensat per fer negoci amb la sanitat i el que dona diners és deixar malaltir la població i després curar-los amb ingressos i altes, intervencions, medicació, que tot això és el que dona diners a la sanitat privada, que evidentment surten de les arques públiques. I està bastament demostrat que els sistemes sanitaris realment beneficiosos per la salut de la població són els que es centren en l'atenció primària, en la prevenció. Així doncs, aquesta és la importància que donen a la nostra salut els que ens han governat fins ara. Fixeu-vos, si la situació és greu, que el propi Cercle de Salut, amb el seu secretari, Francesc José María Sánchez, tot just fa uns dies, al mes de maig, diu que si bé que és cert que el sistema de concertació sanitària en situació de pròrroga des de fa ja masses anys té una feblesa jurídica per manca d'empara legal, la conclusió de nul·litat de ple dret a la que arriba la síndica, que ha elaborat l'informe, és des del punt de vista jurídic d'extrema gravetat. I això no ho diu cap col·lectiu en defensa de la salut pública, ho diu el Cercle de Salut. Quina és la solució que opta el nostre estimat govern davant d'aquest desgavell? Doncs allargar la vida de l'actual model sanitari impulsant l'avantprojecte de llei dels instruments de provisió del sistema públic de serveis sanitaris. És aquesta la veritable finalitat d'haver situat a la consellera Olga Pané al front del Departament de Salut. Totes aquelles qüestions que plantejava de l'atenció primària en 48 hores, etc. i tot això, no és la intenció real del departament. La intenció actual del departament és allargar i mantenir el modus de sistema concertat, malgrat l'oposició del que diu les normes de la Unió Europea. Ens temem que aquesta solució sigui només una martingala, una trampa que ignora conscientment, com ha esmentat ella, les directives comunitàries que des del 2014 eliminen aquesta possibilitat de fer contractes de gestió de serveis públics mitjançant concerts. Europa no exclou la gestió directa,
l'únic que diu és que o gestió directa o contractació pública. És una opció que han de prendre els diferents governs i els diferents legisladors arreu de tota Europa. Per això estem aquí, una trentena d'entitats, moviments socials i sindicats, perquè volem impulsar una nova llei d'ordenació sanitària que ens permeti avançar cap a una sanitat de titularitat, gestió i aprovisionament públic. L'única fórmula que possibilitarà que gaudim de la sanitat que necessitem i mereixem. És el moment. Es tracta d'una qüestió de present i de futur, ja que el que fem els propers mesos determinarà quin servei nacional de salut tindran les properes generacions. I és més que una qüestió de contractació pública, o fins i tot de gestió de la salut pública. Parlem de democràcia i de sobirania. Parlem de que sigui el Parlament de Catalunya, on resideixen els representants triats democràticament pel poble de Catalunya, qui decideixi avui i demà sobre el nostre Servei Nacional de Salut i que no es decideixi en consells d'administració de multinacionals o per fons voltor a la recerca de l'especulació fàcil. Depèn de nosaltres.